Benvinguts a un nou vídeo fet a mà en què volem veure quin número és més gran, 100 a la 99 o 99 elevat a la 100. Com que aquests són números de gairebé 200 dígits i trigaríem bastant calculant-lo a mà, el que farem serà agafar 100 a la 99 i treballar-lo per veure si és més gran o no que 99 a la 100, o equivalentment dividint en dues parts per 99 elevat a la 100, treballarem 100 a la 99 dividint 99 a la 100 i analitzarem si és més gran o més petit que 1. Aleshores, si tenim present que 99 a la 100 és 99 a la 99 per 99, podem escriure 100 a la 99 sobre 99 a la 100 com 1 sobre 99 per 100 a la 99 sobre 99 a la 99 i podem expressar com 1 sobre 99 per 100 sobre 99 elevat a la 99. Com que 100 sobre 99 compleix que el numerador és exactament una unitat més gran que el denominador, podem utilitzar la propietat que ens diu que tot enter positiu n més 1 sobre n és igual a 1 més 1 sobre n. Així, la nostra quantitat que li direm a i que segueix sent 100 a la 99 sobre 99 a la 100 passa a ser 1 sobre 99 per 1 més 1 sobre 99 elevat a la 99 i és la que volem comparar amb 1. En aquest punt podem procedir de dues maneres diferents. Comencem amb el primer mètode. La nostra quantitat a és, si l'escrivim explícitament, 1 més 1 sobre 99 per 1 més 1 sobre 99 per 1 més 1 sobre 99 i així fins que tinguem aquest terme 99 vegades, tot multiplicat per 1 sobre 99. Llavors, volem comparar aquest terme amb una nova quantitat b, que la definim com 1 més 1 mig per 1 més 1 terç per 1 més 1 quart i així, incrementant el denominador fins que tinguem 1 més 1 sobre 98 per 1 més 1 sobre 99 per 1 més 1 sobre 99 per 1 sobre 99. Fixeu-vos que com que comencem des del denominador igual a 2, necessitem 98 termes per aconseguir que el denominador sigui 99 i aleshores tenim un terme addicional 1 més 1 sobre 99 per tenir els mateixos 99 termes que a i aleshores tenim el 99 dividint. Ara volem comparar cada terme de b amb cada terme de a. Com que com més petit sigui el denominador, més gran serà el número, 1 més 1 mig és més gran que 1 més 1 sobre 99, 1 més 1 terç és més gran que 1 més 1 sobre 99, 1 més 1 quart és més gran que 1 més 1 sobre 99 i així fins 1 més 1 sobre 98, que també serà més gran que 1 més 1 sobre 99. Finalment, els darrers termes de b són iguals que els de a. I com que gairebé tots els termes de b són més grans que els de a, menys els últims que són els que són iguals, podem dir que a és més petit que b. I ara us preguntareu, de què ens serveix haver definit b d'aquesta manera que és més complicada? Doncs fixeu-vos que tots els termes de b que són 1 més 1 sobre n els podem expressar com n més 1 sobre n. Així tenim 3 mitjos per 4 terços per 5 quarts i així fins 99 sobre 98 per 100 sobre 99 per 100 sobre 99 altra vegada dividit 99. Excepte el primer 2 al denominador, tots els numeradors es cancel·len amb el següent denominador, de manera que només sobreviuen 1 mig i 100 sobre 99 per 100 sobre 99. Així, b és igual a 1 mig per 100 sobre 99 al quadrat. I aquest número ja és senzill de treballar. 100 sobre 99 al quadrat és aproximadament 1,02, de manera que b és aproximadament 0,51, que és menor que 1. Així, tenim que b és menor que 1 i alhora a és menor que b, així que acabem tenint que a és menor que 1. I com que a és originalment 100 elevat a la 99 sobre 99 elevat a la 100, podem ja anunciar clarament que 99 elevat a la 100 és més gran que 100 elevat a la 99. I aquest és el primer mètode amb el qual demostrem quin dels dos números és més gran. Anem pel següent. El segon mètode, que ja requereix de coneixement de funcions, consisteix en analitzar 1 més 1 sobre n elevat a la n com una funció f de x igual a 1 més 1 sobre x elevat a la x. D'una banda, aquesta funció és creixent per x positiu i d'altra banda és una funció acotada. I és acotada superiorment pel número e, que si recordeu es defineix com el límit de n a infinit de 1 més 1 sobre n elevat a la n. Amb aquesta informació podem dir que a serà menor que e sobre 99 i com que e és aproximadament 2,78, aleshores a és aproximadament 0,027, que és menor que 1. Així, altre cop tenim que a, que és igual a 100 elevat a la 99 sobre 99 elevat a la 100, és menor que 1, i això vol dir que 99 elevat a la 100 és més gran que 100 elevat a la 99, tal com havíem trobat amb el primer mètode.
Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!